Izquierda, Moreno y Morales. También ha hecho presencia de los 15. Pertany al sector de Malvarosa, Cardenal Medero, Fallera, amb molta energia. Alicia Moreno fa història en la seva comissió al ser la primera representant que aconsegueix portar a la seva falla a cúspide del Montferrer. Va aconseguir al setembre de 2015 entrar en la història. Va ser triada com a cor d'honor i començaria a formar part de la història de les falles setmanes després, al ser anomenada Fallera Major de València 2016. Alicia, que va ser Fallera Major Infantil en 1997 en Doctor Álvaro López, Sant Joan de Déu, de la qual és Fallera des dels 8 anys. Anteriorment pertanyia a la falla Sant Rafael Antonio.